Bon dia a tothom! Avui us explicaré aquest conte. L'Angelina surt a fer un tomb. Mireu, la gallina d'Angelina surt a fer un tomb, però darrere té una guineu que la vigila. La gallina Angelina va caminant i la guineu pensa: ara és la meva! Fa un salt i quan és a punt de menjar-se la gallina, patatxaf! Es menja tot el rampí i la gallina Angelina ni se n'adona, segueix caminant. Segueix caminant, la guineu està a punt de saltar. I quan la gallina passa, la guineu, patatxaf, cau a dins a l'estany i es queda tota molla. Però la gallina Angelina no se n'adona i segueix caminant. Ara passa per sobre un paller. Ella passa per sobre i quan la guineu és a punt de menjar-se-la, patatxaf! I cau a dintre la muntanya de palla. La gallina Angelina, però, no se n'adona. I ella segueix caminant. Passa pel molí i la guineu diu: ara és la meva. L'envolta i quan és a punt de saltar, patatxaf, cau a dins a la muntanya de farina. I l'Angelina ni se n'adona i segueix caminant. Ara la gallina passa a través de la tanca. David, passa a través de la tanca. La guineu diu: ara sí que és la meva. Es posa a saltar. David es posa a saltar i patatxaf! Va a parar a sobre un carro. Ai, aquest carro té rodes! La gallina Angelina segueix caminant i la guineu, ai, que li roda, passa per sota els ruscs d'abelles. I, ai, els ruscs d'abelles, què passarà? Ai, totes les abelles es posen a perseguir la guineu perquè els hi ha tombat casa seva. Però mireu, la gallina no se n'ha pas adonat, així que ella segueix caminant. I torna al galliner just a temps per sopar. I conte contat, aquest conte és acabat. Espero que us hagi agradat. Adéu!